A Catalunya, la primera cooperativa surt el 1888 i és aquella en la que estem. Se'n diu Societat Agrícola de Valls. No es diu cooperativa. El nom de cooperativa el posarà en pràctica el franquisme a partir del 39. Llavors, no es diran ni sindicats ni societats, sinó que es diran cooperatives. Les societats agrícoles, si n'hi havia dues a cada poble, a les pobles si n'hi havia dues, les van fer unificar. I, per tant, només va quedar sota el domini de la societat de pagesos dels pobres, de les cooperatives dels pobres. I quan va venir el franquisme va ser al revés. Resulta que les societats que van dominar van ser les societats dels rics i, per tant, la dels pobres va tenir dificultats si és que no es van tancar. Avui en dia, bàsicament són els ajuntaments els que gestionen el fet cultural, els pobles. Contracten els grups de música que creuen oportuns, moltes vegades donen els premis a qui creuen oportú. La cultura està molt marcada avui en dia per l'estructura política. En aquesta època inicial del 1888 fins als anys 50 i 60 del segle passat, la cultura passava per aquí. La cultura passava per la societat. Perquè les societats què tenien? El que no tenien els ajuntaments. 1. Públic. I 2. Tot el capital de l'obra social que podien fer, del que generaven com a obra social que retornava, doncs una de les coses era fer conferències, era fer teatre, era fer carnestoltes, tot això es feia en aquesta sala. Tot això era el bullici dels pobles, passava per aquesta situació. Clar, aquesta cultura, a més, era més àmplia. Defensava el pagès. I com el defensava? La seguretat social és una cosa del segle XX, ben entrat al segle XX. En aquesta casa hi havia un joc que es jugava que es deia el joc de la pula. És un joc, doncs com aquelles tires que ja diuen el 2, el 7, el 14, el 22. Doncs aquest joc de la pula es jugava amb diners, evidentment, els diumenges es jugava tothom, no? Amb pocs diners. Part dels diners que es guanyaven al joc de la pula anava per als socis invàlids. Anava per als socis que no tenien un mitjà de subsistència, perquè no hi havia la seguretat social. O sigui, la cultura entesa en un sentit molt ampli. O sigui, no únicament la formació. En aquesta casa, per exemple, la cultura, què va portar? Escola. En aquesta casa i en diverses societats o sindicats agrícoles van crear escola. Què vol dir això? Que l'escola pública no funcionava. L'escola pública arrenca al segle XIX, a tot arreu, a Catalunya i a Espanya, però és una escola que no s'aguanta, perquè la canalla va treballar quan tenen 8, 10, 12 anys, i per tant, és que no saben ni llegir ni escriure. Què fan les societats? Doncs creen escoles, i a més es crea biblioteca, perquè la gent pugui llegir. O sigui, hi ha gent que té un sentit cultural, a part de llegir els diaris que entren, aquí entraven diaris més aviat escarranosos, altres llocs, altres sindicats agrícoles entraven altre tipus de premsa, però a més d'això, d'aquest tipus de premsa, hi havia la lectura. La col·lectivització va ser un daltabaix. Quan va esclatar la guerra, va passar que alguns propietaris agrícoles havien tingut conflictes amb els seus parcers i mitgers i, per tant, alguns van acabar a les cunetes morts. D'altres van marxar cap a França, si van poder van marxar cap a França. I d'altres van quedar aquí i no els hi va passar res perquè tenien una relació contractual amistosa amb la persona que li portava l'estat. Hem de desmuntar que no va ser una cacera de gent, sinó unes persones determinades, molt concretes. La col·lectivització general a la província de Tarragona té 2 punts diferenciats, la col·lectivització agrària. Una és la col·lectivització en aquestes terres de Conca de Barberà, al camp, on se va formar les societats agrícoles, dominava un sindicat que es deia la CNT. Però dintre de la CNT hi havia 3 tendències i dominava la tendència moderada. La gent s'imagina sempre la CNT com menja capellans, com cremar tot, etc. No, la CNT trentista, la que va seguir la doctrina de Joan Peiró, era una CNT moderada. Era un sindicat que el que volia reivindicava el millor per al treballador, que les reivindicacions es complissin i, evidentment, que hi hagués un tipus de contracte millor. En aquesta comarca, a l'Alt Camp concretament,
17 pobles van tenir col·lectivitat agrària. I algun poble en va tenir 2. Com és el cas de Valls, per exemple, perquè té una pedania que es diu Picamoixons, doncs allí també n'hi va haver una. Però 17 pobles en van tenir i 6 no en van tenir. La relació de les col·lectivitats va ser estreta o no estreta amb els sindicats agrícoles. Si resulta que els sindicats agrícoles tenien una tendència escarrenosa abans, s'hi van incorporar les col·lectivitats com un soci més. O sigui, la col·lectivitat que agafava les terres d'un municipi de persones que havien marxat i les terres pròpies que hi aportaven, aquestes col·lectivitats van entrar com un soci més. Aquí van entrar en soci més. O sigui, socis que hi havia un soci a la col·lectivitat i, per tant, amb tots els drets i deures. Us porto un exemple d'una col·lectivitat perquè veiem una mica la situació com pensaven. Un poble d'aquí al costat, que es diu Bellmoll, qui va voler va entrar a la col·lectivitat. Hi va entrar molta gent? Doncs no. En tota aquesta zona va entrar de l'ordre entre un 10 i un 20% de pagès. No va ser una cosa general. I com que no va ser obligatòria, cosa que sí va ser a Terres de l'Ebre, alguns pobles van tenir la col·lectivització forçada i aquesta col·lectivització forçada va portar molts problemes. S'ha estudiat el cas de la Fatarella, que hi va haver una lluita fratricida entre els mateixos pagesos perquè els havien obligat a entrar. Aquí no es va obligar a entrar. Aquí el que va voler va entrar, i el que no va voler no va entrar. La col·lectivitat de Vallmoll, extensible amb altres col·lectivitats trentistes, el que volia entrar havia de portar la terra pròpia, si és que en tenia, i la terra que conreava d'un alt. Si tenia una bèstia de treball, si tenia una mula i un carro, mula i carro. I si tenia altres estris, com pot ser una màquina d'ensulfatar, tisores de podar, el que tingués, tot això entrava dintre de la col·lectivitat. D'això se'n feia un escrit per quan aquesta persona, si aquesta persona volia marxar. Així podia marxar? Sí, tal com podia entrar, podia marxar. Podia entrar al final de la temporada. I al final de la temporada pagès aquí és la vinya, l'avellana, les garrofes i el cereal. Per tant, podia marxar a l'octubre. A l'octubre és el moment en què podia marxar. Algunes van tenir estatuts i altres no en van tenir. Les que van tenir estatuts eren les més ben preparades, diguem. Aquesta que us estic comentant deia que si un membre de la col·lectivitat es casava, la col·lectivitat es comprometia a parar-li la casa. Caram, això és una novetat, és interessant. Bueno, parar la casa volia dir només una qüestió. 2 cadires, una taula i un llit, que és el que es necessita. És el que es necessitava, o sigui, no un parament, com podríem entendre avui dia. Si tenia malalties, la col·lectivitat se'n feia càrrec. Si el soci estava en una casa que pagava arrendament, la col·lectivitat ajudava. Havia de comprar-ho tot a la cooperativa. Aquí ve el moment que les col·lectivitats creen una cooperativa de consum. Tot el que anaven arreplegant, que feien cols, enciams, bledes, cebes, etc. I els col·lectivistes podien agafar-ho i se'ls hi anotava. I setmanalment deien, t'has gastat tant en aquesta col·lectivitat, en funció del que t'hem de pagar, aquí tens la resta i li donaven en moneda. Les col·lectivitats, la de Valls, la de Vallmoll, totes aquestes d'aquí, van tenir granja avícola. Això és important, perquè vam poder menjar bé, dintre del que cap, ous i pollastres i gallines. Algunes fins i tot van tenir gorrins, o porcs, que en diem. Les retribucions. Quins són els sous que es posen a la col·lectivitat? Bàsicament, totes aquestes zones van ser els següents. Una persona soltera o casada sense fills, que era cap de casa i que havia entrat a la col·lectivitat, 25 pessetes setmanal. D'això, si ell després, durant la setmana, ell ne gastava 15 o 10 o 12, la resta se li donava, com he dit, amb moneda. Si era en matrimoni amb un fill, 30 pessetes setmanals. Tenia una lògica, o sigui, tenia més despeses perquè tenia una criatura. Si tenia 2 fills i no eren aptes pel treball, 35 pessetes al matrimoni. I així anava la situació. Aquesta és una col·lectivitat tipus de les que hi va haver aquí. Hi va haver xocs furiosos, com he dit. El de la Fatarella va ser un, va sortir un llibre del Josep Termes, Misèria contra pobresa. En realitat era això. No és que uns volguessin tenir més respecte als altres, sinó que uns era misèria i els altres era pobresa. En aquestes comarques va sortir un dels líders de la CNT pagesa, el líder principal, jo diria. Es deia Ramon Porteu Dalmau, de Montblanc. Aquest era el president del Comitè de Relacions Camperoles de la CNT. Si la CNT, quan esclata la guerra, no està prou organitzada, i quan s'organitza, doncs Ramon Porteu Dalmau anirà a Barcelona i serà el president del Comitè de Relacions Camperoles i és el que portarà el tema de les col·lectivitats. I amb una col·lectivitat, quan hi hagi un problema, per solucionar-lo, si és bàsicament de CNT. Perquè de col·lectivitats hi va haver en aquestes zones dominades molt per CNT, però també per CNT i UGT, i per l'Unió Rabassaires, i també en trobem una del Punt, que no s'estila molt. Les col·lectivitats tenien diversos noms, bàsicament es deien
agrupació col·lectivitzada de treball agrícola, secció de treball col·lectiu, però algunes tenen nom propi. Una d'aquí al costat de Nulles, us podeu imaginar qui la dominava, perquè es deia Nulles Col·lectiu Carles Mars. Per tant, estava dominada per la UGT. Quin problema van tenir les col·lectivitats amb el govern de la Generalitat? Penseu que no lligaven gens. El govern de la Generalitat, la Conselleria d'Agricultura està dominada per un tal Calvet de l'Unió de Rabassaires durant tota la guerra. I aquí les col·lectivitats estan dominades, com us estic dient, per altres segments. La Generalitat, el que va fer, la Conselleria d'Agricultura, va ser que les col·lectivitats s'agrupessin i es configurés una cosa que es va dir la Federació Agrícola de Societats de Catalunya, la FESAC. Les col·lectivitats que només eren agràries, que només eren de la CNT, algunes vegades no creien a la FESAC. I la FESAC no portava productes. No portava, per exemple, guano, no portava sofre, no portava sulfat, no portava anticriptogàmics, coses que es necessiten pels ceps, pels avellaners, pels garrofers, etc. I això provocava xoc. Quan les col·lectivitats van acabar, van marxar la major part de col·lectivistes. En zones d'aquí, pobles de 1.000 habitants van marxar de l'ordre de 15 famílies, que són potser les famílies que estaven dintre del col·lectiu. 15 famílies, 20 famílies per poble. Van marxar en carros i van marxar carregats fins a les celles. Van confiscar les millors mules del poble i els millors cavalls. Van carregar fins a dalt i van marxar amb la canalla en direcció, les dones i la canalla en direcció cap a França. Aquesta col·lectivitat, la col·lectivitat de Valls, em van explicar els col·lectivistes que vaig entrevistar a França fa més de 40 anys. Diu, nosaltres encara vam viure a dins el camp d'Argelers, no vam viure malament durant un període de temps, de tot el que portàvem. Portàvem cigrons, fesols, faves. Evidentment, al començament del franquisme, les persones d'esquerra estan a l'ostracisme, estan a casa seva, i les que no han marxat i les que no participen. No se'ls dona potestat. Tot i així, 3 societats de la província de Tarragona s'enfronten al delegat sindical el 1942, 3 anys passada la guerra. S'enfronten perquè, segons la normativa estatal, el vi queda intervingut. El vi no es pot vendre. O sigui, el vi que es fa aquí o es fa en una societat cooperativa no es pot vendre. És l'Estat el que determina el preu perquè tot està tassat. Hi ha pagesos de dreta, tots pagesos de dreta, que revolten en aquesta situació. I planten cara i ha de sortir el governador provincial, en aquest cas d'aquí de Tarragona, doncs, en fi, amb tota la situació aquí, concretament, destitueixen el secretari, que és una persona molt de dretes, totalment de dret, però conjuntament amb el de Barberà de la Conca, primer celler cooperatiu d'esquerres, més un sector d'aquí del Morell que està aquí al costat, aquests 3 són els líders carismàtics del 42 per plantar cara en aquesta situació i són, evidentment, aniquilats de la Junta. Aquesta és la situació de la cooperació, o sigui, no combregui, perquè els preus estan tassats i no surten els preus que ells volen. Aquest sentiment sorgeix una altra vegada a l'any 58 en aquesta casa. Té un perfil molt curiós. És una persona que fa la guerra amb els republicans, arriba tinent de l'exèrcit republicà i marxa a França. Aquesta persona és pagès i torna als anys 50. I és pagès, continua sent pagès. I, evidentment, ha de venir a la societat agrícola perquè és la societat mare i només hi ha aquesta societat. I aquí parla molt. I un segment de dreta, en una votació es presenten 2 candidatures de Junta. Aquelles 2 candidatures de Junta, amb una d'aquestes candidatures hi ha aquesta persona d'esquerra. Però aquesta persona d'esquerra no es presenta sent d'esquerra, sinó que es presenta per pagès. I guanya la candidatura, diguem, d'ordre, la candidatura oficial. Però per pocs vots, 457 vots, la candidatura oficial, i 429 la no oficial, en la que hi entrava aquesta persona d'esquerres. Aquesta persona d'esquerres, veient que ja l'equilibri és semblant, se decideix, després de diverses reunions, de fer una junta unificada i entra dins de la junta. Aquesta persona revoluciona aquesta casa. Com la revoluciona? Doncs, ràpidament, es converteix, a més, en aquesta casa, construcció del celler, totes les seccions tornades a posar en funcionament, i entra en l'agrupació de cooperatives de la província de Tarragona, que es deia Unió Territorial de Cooperatives del Campo. A cada província es diuen UTECO. I arriba a ser vicepresident d'aquesta cooperativa. I és una persona, evidentment, d'esquerra, és d'Esquerra Republicana. I aquesta persona arribarà a ser el primer conseller d'Agricultura de la Generalitat a l'època que arriba a Tarradellas. Quan arriba a Tarradellas
pot proposar un nom, perquè darrere d'ell es fa una junta de diversos partits que li proposen els noms. I ella pot triar un, i tria a Josep Roig Magrinyà com a conseller d'Agricultura, que era el president d'aquesta casa d'aquí. El president i que era el vicepresident de la Unió Territorial de Cooperatives del Campo. Per tant, veiem una mica la significació. Això passa a tot arreu? No. A la majoria, què passa? Les cooperatives, ara sí podem parlar de cooperatives, tenen una vida lànguida, fluixa, i més sobretot a partir dels anys 60, quan la conurbació de Tarragona esclata amb construccions brutals, com pot ser les centrals nuclears que vindran aviat, com pot ser els polígons industrials, com pot ser la refineria, com pot ser tot, i molta gent marxa de la pagesia. Això una part, la part cooperativa. Però hi ha la part sindical. La part sindical segueix una altra via. La part sindical són les hermandades de labradores i ganaderos. O sigui, el sindicalisme ha suprimit tots els sindicats i la falange té un sindicat que se'n dirà a nivell agrari les hermandades. Les hermandades estan creades per llei, no són voluntàriament. La gent no hi entra voluntàriament, ni en surt voluntàriament. La gent entra dintre de les hermandades pel sol fet de ser pagès i, per tant, entra dintre d'aquest sistema. I ha d'entrar per força, perquè tots els productes estan controlats per les hermandades i les hermandades, a través de les cooperatives, són les que ho reparteixen. Per tant, la gent entra a les hermandades. A la província de Tarragona es fa una cosa molt interessant, que és que el president de la cooperativa serà el president de l'hermandat, o el president de l'hermandat serà el president de la cooperativa. I no hi haurà disputes. En altres zones al sud de Tarragona, a la part sud de Tarragona, hi haurà la dualitat. Aquesta dualitat s'arreglarà quan el president de la cooperativa i el president de l'hermandat siguin la mateixa persona. Per això s'ha de tenir molt en compte, quan s'estudia el tema de les hermandades, veure que diuen que aquest és franquista. No, sí, és franquista, evidentment, però el president de la cooperativa també, perquè els presidents de les cooperatives, fins a l'any 75, fins al 72-73, que vindrà la Unió de Pagesos i que vindran les agrupacions, sobretot a Terres de l'Ebre, de jornalers, evidentment, és que aquí és que el que no era franquista entrava en una junta, doncs difícilment podia entrar en una junta. No? I és que tampoc volia entrar-hi, sinó que havia entrat d'aquesta manera. Per tant, hi ha dues vies. La via sindical, que és la via de les hermandades de labradores i ganaderos, que aquestes tindran també un nucli aglutinador que es dirà les cambres agràries sindicals agràries. O sigui, hi ha dues coses.